I el que pretén aquest projecte, tenint aquesta visibilitat a l'espai públic, també és no només preguntar als joves, sinó a través del FER, no? De que ells proposin activitats, de que es facin activitats, poder anar definint quines activitats juvenils ha d'acollir també Can 60. I per tant, canviem la forma de participació per poder arribar millor als joves. No només preguntem, sinó fem activitats amb ells, de joves, per a joves, de manera que es vagin apropiant també de l'espai. Les activitats es donaran aquí, a la Rambla del Raval, en aquests dos mòduls, i també al propi espai de Can 60, on s'ha de poder anar articulant també amb els projectes de memòria que estaran ubicats a Can 60, que serà un equipament dedicat a joventut i a memòria.